Montserrat és això, com a comunitat de monjos és un fruit de Catalunya. Després diria que nosaltres, com a Montserrat, també hem intentat d'alguna manera aportar alguna cosa a aquesta identitat cristiana que jo crec que ha fet Catalunya i que és molt important. Ho tenim escrit a la façana del monestir: Catalunya serà cristiana o no serà, del bisbe Torres i Bages. Això, evidentment, avui en dia s'hauria d'interpretar una mica quin sentit té. Jo crec que continua tenint un sentit aquesta frase, però en aquest sentit Montserrat també ha volgut, sempre en comunió amb l'Església Catalana, ser un lloc que refermés la identitat cristiana i, sobretot, jo crec que els benedictins, que tenim aquest vot una mica desconegut de l'estabilitat monàstica, això dona fortalesa a la identitat. És a dir, el fet d'estar compromès amb un lloc, amb una fe, amb una expressió concreta d'una fe que és la vida benedictina, amb una llengua, amb una cultura, i d'estar-hi estables, i si a més ets estable durant 1000 anys, em sembla que al final acabes aportant alguna cosa a l'entorn. Nosaltres som un monestir al servei d'un santuari, o som un santuari servit per una comunitat monàstica, i això són realitats que no són dissociables en aquest punt de la història, perquè és que en el fons han estat així durant 1000 anys. Ens van fundar al costat d'una ermita dedicada a Santa Maria, on ja segurament hi venien gent peregrinant, no? Jo crec que ho vivim. Jo sempre dic que els monjos de Montserrat tenim una mica l'acolliment a l'ADN, i l'acolliment és una paraula molt bonica, que si ha, ara de l'Església la definia com la passió per la humanitat, que és una definició que m'encanta, no? El mil·lenari l'hem volgut com una experiència molt participativa. Per això, entre altres coses, hem volgut que durés 15 mesos, perquè una mica hi pogués cabre tothom, no? Evidentment, hi haurà un primer bloc inicial, que és la inauguració, el 7-8 de setembre, el tret de sortida, que l'hem volgut celebrar amb la societat i també amb la vida monàstica. Acollirem el capítol general de la nostra congregació benedictina sobre la ciència casinesa, i això serà l'arrencada, no? Això serà des del 8 de setembre fins al 8 de desembre del 2025. Passaran moltes coses. Diem 1000 anys, 1000 activitats. No sé si les arribarem a apuntar, però evidentment exposicions, música, cultura, i també m'agradaria molt assenyalar moltes activitats amb la societat. Hem volgut que el mil·lenari fos participatiu. Hem volgut que entitats de Catalunya, evidentment les que ja venen sempre, perquè això no ho hem d'oblidar mai, que Montserrat en un any normal sense mil·lenari ja acollim moltes parròquies, ja acollim moltes institucions, però pel mil·lenari ho hem volgut com encara obrir més i fer-hi participar més gent, i de fet estem molt agraïts de la resposta, no? Perquè hem vist que hi havia moltíssima gent que tenia ganes de fer coses i encara ens van arribant activitats, i suposo que acabarem el mil·lenari i encara haurem de fer una pròrroga, no? Perquè hi haurà gent que s'haurà quedat amb ganes. Ja veurem això, com ho organitzem.